Hola, abordem avui el tema de gestió de continguts. Per això, el que vos propòs és construir un lloc web des de zero. El construirem fent servir justament un CMS, que és un dels conceptes claus que hem d'entendre, i també parlarem d'altres conceptes que sortiran, com són part web pública, part web privada, capa de base de dades, capa de programació, capa de disseny. Parlarem de WordPress i parlarem també d'alguna cosa que es menciona en aquest punt 2.7, que és hosting. Comencem, idò, aquesta demo a la qual pretenem construir un lloc web fent servir un CMS des de zero i completament. La primera cosa que hem de menester és un hosting. Evidentment, això és un servei de pagament, però també n'hi ha de gratuïts. Per tant, podeu fer una cerca de l'estil hosting gratuït a Google i en trobareu diversos. Jo vos propos fer-ne servir un que he testejat i que me sembla prou adequat, que seria aquest, www.zero webhost. Què és un hosting? Abans d'entrar a crear aquest hosting gratuït, deixeu-me que vos expliqui una mica amb aquesta imatge. Un hosting el vos podeu imaginar com un conjunt de màquines i de discs durs que estan disponibles, accessibles des d'internet, en el qual vosaltres allotjareu documents que poden ser programes, poden ser dades, poden ser diversos recursos que fan falta per a la construcció del vostre lloc web, i que també és un entorn que permet executar aquests programes, té bases de dades que funcionen i que tot això és accessible des de qualsevol usuari amb un navegador d'internet. Això seria un hosting. Per crear-lo, anem en aquest webhost que vos he comentat. Basta que punxeu a l'opció Començar, trieu l'opció Gratuïta i aquí començau un procés de registre en el qual només haureu de posar la vostra adreça de correu electrònic i rebreu un correu que haureu de confirmar. He rebut un correu confirmant la meva alta en aquest hosting. M'han donat un usuari i contrasenya i ja hi tenc accés. El que passa és que ara mateix a www.zero webhost jo no tinc cap website creat. El primer que he de fer és crear-ne un. Per això m'he d'inventar un nom, per exemple tic2power i una contrasenya. I amb aquesta operació creem el nostre lloc web. Ara està fent una sèrie de processos on s'estan creant les estructures i bàsiques per allotjar el meu website i mos anuncia que ja està creat. Anem a veure immediatament quin aspecte té aquest website que acabem de crear. Bastarà escriure tic2power www.webhostapp.com per accedir. El que estàu veient és l'imatge estàndard d'un website buit, aquest website gratuït el mos ha creat automàticament amb aquest contingut, aquest hosting gratuït. Fixeu-vos també que l'adreça internet del meu website no està personalitzada. Per tenir també el dret a tenir un nom personalitzat, això seria un servei de pagament. Però en principi, aquesta adreça ja és pública a internet i vosaltres mateixos des de casa hi podríeu accedir i veure aquesta mateixa pàgina des de qualsevol navegador. Perquè darrere hi ha una màquina connectada a internet que està servint aquestes pàgines. Anem a pegar una ullada ràpida a alguns aspectes d'aquest hosting. Per exemple, teniu aquí la zona d'eines que podeu veure un gestor de fitxers. Quan jo creo un website està constituït per una bateria d'arxius, alguns dels quals són imatges, pàgines web estàtiques, altres són això, imatges, vídeos, i altres són programes. Tot això està dins una zona de fitxers. Ara mateix el meu website està bàsicament buit, perquè aquesta imatge, aquest aspecte que heu vist de la web està creat de forma automàtica, però com veus aquí tindríeu un sistema d'arxius per navegar per fitxers disponibles. Ara mateix n'hi ha molt poques, apenas res.
També teniu un gestor de base de dades. Les pàgines web modernes totes funcionen fent consultes sobre informació emmagatzemada dins una base de dades. Ja els explicarem en detall en el seu moment. Si consultam ara quines bases de dades té el nostre website, veus que no n'hi ha cap, està buida. Jo la podria crear a mà, si tingués interès, però ara mateix no en tinc cap. El que podem fer és tornar a la pàgina principal del nostre lloc web que ens ofereix la possibilitat de, dins aquest hosting, instal·lar automàticament un WordPress. Un WordPress avui dia és un dels gestors de continguts, un dels CMS més populars i més potents que existeixen. A més, és gratuït. Aleshores, aquest hosting ens ofereix la possibilitat d'instal·lar-lo automàticament així. Per això, hem de donar també un nom d'usuari administrador d'aquest WordPress i posarem una contrasenya. També he de triar la mateixa per no complicar massa vida. I direm que volem els menús del nostre WordPress tots en català. No la pàgina web final, sinó la gestió del nostre WordPress. Li deim a instal·lar i comença també un procés automatitzat de descompressió de tots els arxius que constitueixen WordPress dins el disc dur del meu hosting. Està desempaquetant alguns arxius estàtics, alguns arxius PHP, que són arxius escrits en un llenguatge de programació pensat per generar pàgines web, i està també creant bases de dades, com veus aquí, creating a database. D'acord? Això, amb això consisteix instal·lar el teu CMS. Tenc un hosting, tenc WordPress, i amb una acció manual, que se podria fer d'altres maneres, aquest hosting ens permet instal·lar tot aquest sistema de gestió de continguts. Quan això acabi, consultarem de bell nou els fitxers i les bases de dades i veureu que ara n'hi ha moltíssimes. Un WordPress bàsic necessita una base de dades amb moltes taules de dins i també amb molt d'arxius de programa que fan diverses operacions. Per administrar WordPress, per mostrar-lo a l'usuari, per tota una bateria enorme de coses. Tot d'una que acabi, farem aquesta revisió. Queda res. Ja està. Ja podríem entrar al nostre WordPress, anem nosaltres a veure quins arxius tenim ara. Dins el meu hosting, aquí dins public HTML, que abans no tenia apenas res, ara tinc una barbaritat d'arxius, tots amb aquesta extensió PHP, això són arxius de programa, en carpetes i subcarpetes. Aquesta part wp-admin serien tots els programes de lo que és la part privada del meu WordPress. La part privada és tota aquella part que jo utilitz per administrar, afegir i modificar el meu contingut del meu website. I també arxius que no estan relacionats amb la pàgina, amb les pàgines privades, sinó més aviat amb aspectes públics de lo que se mostrarà a l'usuari. Tornem a rebre per consultar ara les bases de dades. La instal·lació de WordPress, veus que ha creat automàticament una base de dades que jo puc explorar, administrar i toquetejar. El que passa és que no serà necessari que jo la toqui de forma manual. Fixeu-vos de dins tota aquesta quantitat de taules que s'han creat automàticament, totes comencen a sonar amb WP, qualque cosa, i cada una emmagatzema coses diferents. Per exemple, aquesta que estic assenyalant aquí, WP Comments, emmagatzema, si jo creo un blog en WordPress, un blog significa això, una pàgina d'aquestes on tu mostres articles i la gent comenta, i cada comentari dels usuaris està emmagatzemat com una informació de tipus text dins aquesta taula WP Comments.
Ara que tenim instal·lat això, podríem tornar a consultar l'aspecte de la nostra pàgina web. Aquí tinc tic2power.000webhost.app, però això és imatge antiga. Si li dic ara recarrega i refresca, el que veureu serà un aspecte diferent, molt senzill, que correspon a l'aspecte bàsic d'un WordPress buit i no configurat. D'acord? Aquest hola món, entrades recents, comentaris recents, això seria un WordPress buit. D'acord? Què farem a continuació? Jugarem una mica entrant a la part privada del WordPress per configurar-lo i ajustar quatre coses i veure aquesta filosofia de crear un website fent servir un gestor de contingut. Ara mateix estàu veient la part pública del meu website. Com que se tracta d'un website de tipus blog, té entrades i comentaris. I per defecte mos ha creat aquesta anomenada titulada Hola Món. Si entrau, veureu que el text és molt bàsic i simplement diu benvinguts a WordPress, al CMS de referència. Anem a fer algunes modificacions en això. Naturalment, qualsevol usuari que se navega per internet té només accés a la part pública. Si vull entrar a la part privada, hi ha diverses maneres, però una molt senzilla seria escriure el nom del meu website i afegir-hi wp-admin. Per això, evidentment, mos demanarà qui sou. Teniu dret a administrar aquest lloc web? Però com que nosaltres som administradors i coneixem la contrasenya, podem passar a la part privada, que mos permetrà fer canvis en el lloc web. Espera un instant. Una altra cosa que se pot comentar és que els hostings gratuïts tampoc són el més ràpid del món, evidentment. Molt bé, no entrem en detalls, anem simplement a localitzar les entrades disponibles. N'hi ha una, que seria Hola Món, passam a editar-la. I aquí, en lloc de Hola Món, li canviarem el títol i l'anomenarem Hola Companys. I en lloc de benvinguts a WordPress, direm benvinguts a TIC2. Som uns cracs. Direm que volen que s'actualitzi aquesta pàgina. I si tornem a la pàgina principal del meu lloc web, des del punt de vista d'un usuari públic i refrescant. Fixeu-vos que ara el website diu que la darrera entrada més recent és una anomenada Hola Companys, i si hi entram i refrescant també, fixeu-vos que ara ja diu Hola Companys, benvinguts a TIC2, som uns cracs. Així és com s'administra el contingut del meu website. Totes aquestes modificacions que he fet, tots aquests textos, Hola Companys i benvingut a TIC2, queden emmagatzemats dins qualque part d'aquest sistema de base de dades que vos he mostrat abans. El que passa és que en el WordPress heu vist en els apunts que hi ha una capa de base de dades, una capa de programes, que són tots aquests fitxers PHP que s'estan executant per presentar tot això, i una capa de disseny. La capa de disseny consisteix en que una cosa és l'informació que jo estic mostrant i l'altra l'aspecte que li vull donar. Hi ha opcions dins WordPress que no explicarem en detall, però que podríem manipular, que ens permeten modificar completament l'aspecte del meu lloc web. Aquí li direm que instal·li aquest component addicional, que és un afegit. Haureu vist que WordPress és un sistema que funciona amb molt de plugins i elements addicionals. Aquesta configuració mos ve amb una proposta de fer servir aquest anomenat Shapely. Després d'haver importat una sèrie de dades i aplicat un tema per defecte amb aquest Shapely, anem a veure quin aspecte té la nostra web.
Ara mateix tenim aquest aspecte amb un fons marí de color blau. Només per insistir en l'independència de la capa de disseny, anem a personalitzar això, anirem a la pàgina d'inici d'estauler principal, aquí hi ha una opció que ens diu personalitza la pàgina web, i sense fer res més, puc triar un altre tema que em donarà un aspecte diferent, previsualitzar com quedarà, activar i publicar-lo. Quin aspecte tindrà ara el meu website una vegada aplicat el tema? Anem a veure. Refrescar. I tenim un aspecte molt més convencional, on tenim aquesta, una altra vegada recuperam aquesta visualització on se mostra darrera entrada i on tenim aquesta entrada que havíem modificat. Insistesc, WordPress té aquestes tres capes, base de dades que emmagatzema la informació, capa de programes que són els que executen i construeixen les pàgines web i la capa de presentació i de disseny que és la que dona l'aspecte. Aquestes tres són independents i, evidentment, per exemple, ara que parlàvem de disseny, teniu una quantitat de plantilles orientades a una utilització o a l'altra immensa perquè els podeu provar i personalitzar. Algunes gratuïtes i algunes són més sofisticades i construïdes de forma específica, són de pagament. Espero que amb aquesta construcció ràpida d'un lloc web basat en WordPress pugueu entendre millor aquest aspecte de la teoria. Si teniu dubtes, ja ho sabeu, estic a la vostra disposició. Moltes gràcies.